Les festes de Nadal són dies per estar en família, de trobada amb els amics, de veure la il·lusió d'aquests dies a través dels ulls dels nens. És un bon moment per pensar i reflexionar, també per ser solidaris amb els nostres veïns que ho estan passant més malament. Bones festes i que el 2014 sigui un any ple de projectes i d'esperances compartides.